Bon dia, som els nens i nenes de tercer de l'Escola Palma de Mallorca i us explicarem el nostre experiment. Jo sóc la Jenny. Jo la Daria. Jo la Melissa. Jo em dic Runi. Jo la Jenny. I jo la Diana. Al costat de l'escola hi ha un hort urbà. Un dia un avi ens va explicar que hi havia una de les fases de la lluna on les plantes creixien més. Per això vam decidir comprovar-ho. I la nostra pregunta abans de començar l'experiment va ser: en quina fase de la lluna creixeran més les plantes? La nostra hipòtesi va ser que en quart creixent creixeria més i més ràpid. Abans de començar els experiments ens vam imaginar com era la llum per dits. Alguns ens la vam imaginar de foc, uns altres com si fossin rajos. Després vam aprendre les fases de la lluna i com es produeixen. Per fer-ho vam agafar una galeta Oreo, la vam obrir i vam anar traient la crema blanca, de forma que semblava les fases de la lluna. Amb l'iPad vam anar fent fotos i vam fer una pel·lícula. Per entendre per què la lluna té llum, tot i no ser una estrella, vam fer un experiment en un mirall i una llanterna. Vam reflexar la llum de la llanterna en el mirall i llavors vam entendre que la llum de la lluna és en realitat el reflex de la llum del sol. També vam utilitzar un llibre en realitat augmentada per entendre les fases de la lluna. Per veure, enfocàvem l'iPad sobre el llibre i apareixia l'imatge de la lluna en 3 dimensions. Nosaltres anàvem girant al voltant del llibre i anàvem veient que la lluna s'il·luminava o s'enfosquia, depèn de la fase on es trobés. Una vegada ja sabíem tot això, vam passar a plantar unes llavors de pèsols que ens havien donat. Les primeres llavors que vam plantar va ser en quart minvant. Per plantar-les hi posàvem i fèiem un forat a terra amb un llapis. Després ho tapàvem i ho regàvem. Són roses perquè els hi han posat uns polvets protectors. Ho vam anar regant, però quan ja havia passat una setmana no havia crescut res. Vinga, posa'l. I ara tapa'l. Vinga, tapa. Aleshores vam decidir plantar-ho a classe en pots de plàstics transparents i en comptes d'utilitzar pèsols vam utilitzar llenties. En el pot hi posàvem cotó, llenties, una altra vegada cotó i ho regàvem. Les primeres llenties que vam plantar va ser en lluna nova. Al cap d'una setmana vam mesurar quan havien crescut i vam plantar noves llavors en quart creixent. Vam fer el mateix a la setmana següent, que ja era lluna plena. Cada setmana mesuraven les plantes quan havien crescut i ho escrivíem en una graella. Amb les mesures que vam anar prenent del creixement de les plantes vam fer un gràfic. Com es pot veure, la planta que ha crescut més és la que vam plantar en quart creixent, que podeu veure representa de color taronja. Les plantes que vam plantar en quart minvant, com que no ens van sortir, estan representades en el 0. Per fer-ho bé ens caldria repetir sencer tot l'experiment. Mentre duíem a terme l'experiment se'ns va plantejar un dubte. Què li passaria a la planta si no tingués llum? Per això en vam agafar una de les que teníem plantades i la vam posar dins d'un armari sense llum. Nosaltres pensàvem que es moriria de seguida, però el que va passar va ser que la tija i les fulles es posaven totes blanques. Després de tornar-se tota blanca, va acabar morint-se perquè sense la llum del sol no pots fer la fotosíntesi. Les conclusions a les que hem arribat després de fer l'experiment són:
Si plantem alguna planta en la fase lunar de quart creixent, les plantes creixerien més. Si a una planta la deixem a les fosques, la tija i la folla es tornarien blanques i acabarien morint. Moltes gràcies per escoltar-nos. Adéu.